Una de les coses que mai haguéssim pensat que poguéssim passar en aquest 2023 i just al començar-lo és rebre una entrevista en el nostre propi programa. Berta Roca, donem un fort aplaudiment al nostre ja no becari a partir després d'aquesta entrevista, Arnau Espí. Clar que estic. Hola, hola. Ens has robat el lloc, eh? Avui què ha passat? Sí, estic a la taula i això està sent... Bueno, això és increïble, estar aquí, a aquesta taula, eh? Això em sento... Això és guai, eh? Sí, sí. Et sents el locutor, no? Posa't el micro, que tu ets ben alt. Perdó, sou molt alt. Brutal. Escolta, què ens portes avui, aviam? Avui us faré una entrevista, ja que sempre sou vosaltres les que feu entrevistes i tal, doncs avui, doncs, què més, no? Perquè la gent us conegui més a vosaltres. Molt bé, perfecte. Hi haurà una part d'entrevista així més profunda i una part més bateria salseante, què us sembla? Doncs vinga, comencem, perquè no ens quedem sense temps. Vinga, va. Primer parlem de la trajectòria. Farem un ping-pong, vale? Una i una l'altra. Xènia, fa molt temps que ja estàs en aquest sector, a la ràdio... veiem un vídeo, abans de res, veiem un vídeo que trobem molt interessant de teu, d'abans d'avui. I ara que entre su premio! ¡Su premio! Ara explicaré això, és molt bo. Para bajarlo, ¿no? Para bajar el litro y medio de bacalao. Hòstia, la habéis pillado encima del microondas. Que no, que es de las buenas. Hijos de puta. No sé si me entra algo ahora, ¿eh? Cuidado, oye. ¡A comer! ¡Lo hemos conseguido! ¡Lo hemos conseguido! Este es nuestro chico. Vas treballar amb l'Ibai. Increïble. Sí. Mira, això ho explico. Em van agafar com a agitadora en un programa que era el Hoy no se sale, on estava treballant l'Ibai com a presentador i el Capo també com a copresentador. I la veritat és que el que va passar és que últimament portaven com un ritme low, que el públic no participava i volien soroll, volien crits, volien agitació. I llavors em van agafar i vam crear allà un petate amb un menjar que vam parlar allà en una secció de la gent foodie. Però foodie, heavies foodies. I res, doncs aquí menjàvem pizzas, ens feien petonets, ens abraçàvem i cridàvem. Però aquest no és l'únic lloc on has treballat. No, no. Com valoraries la teva trajectòria fins ara, fins al Loft? Doncs la veritat és que crec que la valoraria en quant a què seguiria dient estic en el camí. Molt bé. I ja està. Ja està. Que maco. I ja està, i punt. Pues Berta, la teva trajectòria. Tu vas començar de més jove, encara que la Xènia. Es posa seriós, tia. Es posa superseriós preguntant-nos coses, tio. Periodista. Aquest vídeo, si no l'heu vist... No, no el posis, sí. Et denunciaré. No, posa'l i denuncia'l. Bienvenidos a mi canal. El seu primer vídeo. Berta, que peque, Dios. No vull ni escoltar-ho. Este es un nuevo canal que se llama Berta Chica. No volia dir el meu cognom. Me llamo Berta Chica y tengo 12 años, 11 años, pero el 18 de diciembre haré 12. Perdó, que guapa, Déu meu. Moníssima, moníssima. Sí, estàs per menjar-te, que guapi. Brutal. 11 anyets, mira, no sé, estava avorrida, era agost, i com que veia moltes noies, vaig agafar la tablet i vaig fer el mateix que aquestes noies. Digues que sí. Veieu que no sé parlar castellà, no, encara? Ai, correctament, no, però no passa res. Hi ha un castellà. I tu com valoraries la teva trajectòria? Fins ara. És que jo vaig començar a fer vídeos en castellà, no em veia ni Cristo, i llavors jo deia, mai m'obriré TikTok, perquè me'n recordo que el meu ex penjava TikToks amb la seva nova nòvia i jo no podia veure-ho. I quan ho van deixar, em vaig obrir TikTok. Vaig dir, vale, és el moment, han esborrat tots els vídeos, no hi haurà res que em faci mal. I vaig dir, per què no penjo alguna cosa, però en català? I allà llavors vaig començar a tenir seguidors, adolescents.cat em va agafar, d'adolescents a RAC1 i de RAC1 a... al Loft, em sembla. I ja està, mare meva, mare meva. Doncs pues parlant de xarxes, anem a les xarxes ara. Anem a les xarxes, vinga. Xènia, tu tens Instagram, tens doncs l'Instagram mostres molt les teves amistats, les teves persones properes. Sí. Què és el més fort que has fet per una amistat? Perquè veig que tens amistats molt fortes. El més fort que he fet per una amistat? Doncs suposo que sempre viatjar per elles, saps? En els llocs on elles visquin, sempre intento combinar-m'ho amb la feina i llavors arribar allà, perdre el cul. O sigui, quan estimo de debò, perdo el cul per estar al costat de la meva gent quan toca, i quan no toca també, saps? Uau, perquè el lloc més lluny que has anat... No, per amor, amb les meves amistats a Amsterdam, tampoc he anat tan lluny, eh? Home, has d'agafar un avió, He agafat un avió, és cert. Sí, em flipen les amistats i sempre les penjo a les stories, m'agrada molt, sí. Que guai. Berta, tu també tens xarxes socials, evidentment, qui no et conegui molt malament, seguiu a la Berta Roca. Però com és la Berta Roca darrere
de les xarxes socials, igual, darrere la pantalla. Igual, la meva sogra sempre m'ho diu, diu, el que més m'agrada de tu és que ets igual d'autèntica, sempre em diu, m'estima molt, no? I em diu que sóc molt millor en persona, però sí que és que sóc exactament igual. Una mica boja, molt obsessiva, molt riallera, molt graciosa... Bueno, igual, és que de debò la mateixa persona, però més sensible, no? Poder. Sí, clar, sí, però perquè òbviament mostres la teva part, tia. És que sí, si no series un robot i no humana, saps? És que, joder... Perquè si no haguessis fet xarxes socials a la teva vida, on creus que estaries ara? On creus, en quin punt estaries? Estaria fent vídeos, però ningú em veuria. Però estaria fent vídeos. No, tia, però si vas començar fent vídeos i tothom et va veure i a partir d'això és perquè vas començar. Llavors, estaria fent vídeos, però estaria fent, jo què sé, estudiant qualsevol... periodisme, segurament. Sí? Molt ben segurament fet. Sí. Molt ben mira, fet. Aquí la tenim. Com tu, no? Exacte. Ell, el periodisme de rigor, aquí el tenim. És que no pot parar. Un fort aplaudiment per aquest home. Clar, gràcies, que sí, que s'ho mereix, tio. Que s'ho està currant i venia molt nerviós. El seu cor bategava ben fort. M'han ficat nerviós els lofties de darrere, eh? Els de l'equip, que... molt malament. Com des el nostre equip és que de debò són punyeteros. Parlem del futur, ara, de les vinga, dues. Vinga, va. Berta, tu estàs fent moltes coses a la Corpo. I és aquí on vols encara el teu futur o tens projectes personals? No ho sé, és que la Corpo és molt traïdora. A mi la tele... Ai. Però què diu? Què diu la Berta? No m'agrada gens, no m'agradaria gens acabar treballant a TV3. Això és horrorós dir-ho i segur que si em dedico això trauran aquest tall algun dia, no? Però no m'agrada absolutament gens, hi ha molt de falserio, no m'agrada com repeteixes la de vegades que repeteixes les escenes, no m'agrada que no hi gens espontani. I la ràdio sí que m'agrada, però em fa molta por perquè com que és l'únic que coneixen a la meva vida, o sigui, jo només he fet ràdio. Jo no he tingut feines precàries o feines. És que per mi això no és una feina. Clar. En plan, per mi sóc nini. L'únic que cobro diners i vaig a la UOC. Però és que per mi sóc nini. És que ni treballo ni estudio per mi. Perquè m'agrada tant i gaudeixo tant que no sé. A mi el meu somni és... no ho sé. No ho sé. El que està clar és que sí que treballes, perquè jo et veig cada dia aquí i sí que treballes. Vull dir, fica-t'ho al cap, això segur. Però bueno, si acabis o no acabis, ho farà molt bé, això clar segur. Que sí, que maco. Obviament. Fort aplaudiment per aquesta persona. Ole. Que no sé que li, quin bitxet li ha punxat aquí i tal. Tu tranqui. Si tu tindràs un bon futur, Berta, sempre. Exacte. Gràcies. Xeni, el teu futur. Aviam el meu futur, què passa? Què és allò que no has fet mai, però que t'encantaria fer? Cantar. Cantar. Sí. Professionalment? Sí. Vale, perquè també... també et pregunto personalment, eh? Vull dir, no, jo sempre, aviam, jo vaig estudiar música quan era petita i jo, de fet, vaig fer anys de piano, que si ara reprengués jo crec que podríem treure alguna cosa bastant guapa. I quan fèiem cant coral, etcètera, pues, segons els meus companys també se'm donava guai. Ara, simplement és posar-me les piles i no quedar-me amb això, amb aquesta espineta per sempre i acabar cantant. No és conya, eh? Olé. Sí, sí. Aplaudiments! Clar que sí, sí. Molt bé, Rau. Autoaplaudiments! I ja l'última, ja us deixo les més profundes aquí. I és que sempre parleu d'horòscops vosaltres. Jo vinc a parlar de colors. Oh, wow. Quin color us representa més? Perquè això diu molt de les persones i a mi em toca això. Berta, comença tu. No, ens ho diem l'un a l'altre, quin creiem que és. Vale, va. Jo crec que tu és un molt alegre. Un groc taronja, un càlid. Un molt càlid. S'ha equivocat, però de podria dir negre, perquè sempre vesteixes de negre, però no tens gens aquesta vibra, no? Vale, aviam. Jo vaig a tu i el teu és el verd. Per què? Perquè sí. Vale. Em sembla molt maco. Vaig néixer el dia de l'esperança. I és el verd? No, el meu jo crec, m'identifico molt amb el groc, també. Ui, anava a dir el marró, jo, eh? Anava a dir el marró. A mi el marró? Sí. Doncs després t'ensenyo una cosa. Oi, oi, oi. No, ensenyar, què passa? Després us l'ensenyo. No. No. Anàvem a dir una cosa bastant barruera, eh? Ara, bueno, imagineu-vos-la. Sí. I tu quin ets, Xeni? El negre, el negre. El negre és el meu color preferit des dels 8 anys i no he canviat aquesta opció des dels putos 8 anys. I me'n recordo perfectament el dia que ho vaig verbalitzar, que va ser fent cua al menjador de l'escola. Mira, sí. I l'Arnau quin color és? L'Arnauet, el color, jo crec que també és el negre. No, és el taronja, ell. Jo sóc el groc. No. El groc? Ah, sí. Pensava que era el meu germà. Perdó, no, és veritat, coi, carinyo. Que tu, jo crec, què és? Quin? Groc. En sèrio? Jo crec que sí. I tu també, Berta? No, jo li he dit taronja, però un sí, molt càlid, molt de caliu. Que macos, els dos. Passem a les preguntes picades sense antes. Sí, us dono això, vale? Vinga, vale. Si no voleu respondre, us n'haureu de menjar una. Ah, no pregunteu què és. Són grajees. Són caramelets de gustos, que són molt, molt interessants. Sí, grajees del Harry Potter. Sí, exacte, molt bé. Jolín, Xènia. Sí, clar, tio. Qui no les coneix? Primera pregunta. Si anéssim a una illa deserta, amb quin TikToker famós aniríeu i amb quin no? Qui respon? Les dues. Tu. Ah, jo aniria amb la Juliana i no aniria amb el Jan Raico, com es pronuncia. Vale. Jo aniria amb la Clacovi i no aniria
amb el Naim de Retzi. Ole. TikToker que us cau millor i pitjor. I no, no pot ser el mateix, evidentment. No pot ser el mateix que he dit ara? No. Ah, és que jo em quedo pues sense opció. Doncs millor la Paula Cedo, vale. Pitjor el Naim de Retzi. Apa. Millor Òscar Font i pitjor... Si no ho dius, menges carmelet, eh? Menjo carmelet. Ai, ai, ai! Ui, que és algú català. Ai, ai, ai! No. Ah, bueno, bueno. Aquest té gust? Aquest tenia gust, què era? A una pedazo mierda com un dimoni. Que algú porti una paperera. Ha estat horrible, horrible, horrible. Mai havia provat aquests caramels. Inhumà. Em vols olor a la boca? No. Espera, seguim, perquè ja ho provarà. Ja em provarà algun segur. Ja em provarà algun segur. Us heu volgut tallar... Ai, us han volgut tallar mai les ales? De quina manera o amb quina frase? No. Sí? Sí. A tu sí? Em dóna la sensació que una persona molt propera a mi quan era més petita. Sí, i dues persones molt properes a mi que tenen una energia molt similar. Com... Sí, sí. Vale. Sí. És igual. Males vibres sí, fora sí, del nom. Sí, bueno, sí. És veritat. No direm noms. Us heu liat amb algú famós? No. No, però podríem. Epa. Ui, s'ha de menjar carmelet o es pot dir? No. Ai, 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 ai. No, hem contestat i hem dit que no. No, no, has contestat molt bé, molt bé. Sí, sí. Teniu bloquejat algun famós a l'Insta i per què? Sí, jo moltes. I per què? Perquè són tiktokers que no les trago. I qui són? I t'ho dic ara mateix. No, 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 és igual, és igual. A una que te'n recordis, dues que te'n recordis. Tenia bloquejada, no sé per què, a la Mar Lucas. Ah, sí? L'altre dia buscant-la no em sortia, i veig que l'havia bloquejat. Bueno, alguna d'aquestes locures que em va donar. No tens res, oi que no? No, perquè em cau molt bé. No passa res, clar que sí. I en altre, no vols dir? No, jo no tinc ningú bloquejat. Ningú. Per quants diners seríeu de treballar? Fuà! Jo ja per 1 milió m'ho començo a plantejar. 1 milió, Sí. Jo no ho sé, és molt lleig, no dic que no deixaria de treballar. És lletjíssim, oi? Bueno, és la pija, potser. No, tia, jo em dedicaria no ho sé, a jo no les coses que m'interessa. Jo no deixaria de treballar. Vale, jo és sí. Una bona resposta. Uah. 1 milió, és que amb 1 milió... Jo viuria la vida padríssima i madríssima, Jo amb 1 milió podria també. Bebé. Bueno. Se m'aniria a les Maldives o sí, alguna cosa. Sí, jo també. I a viure. Que I l'última, que aquí segur que menjareu. Quan és el màxim que us han pagat per una col·laboració? Jo no penso menjar, a mi m'és igual. Jo tampoc, crec. Sí, sí. Poc, o sigui, poc. No ho sé, crec que 2.500. I a mi, 1.800. Déu-n'hi-do. Sí. Pues bravo, pues bravo. Heu passat la prova. Heu passat la prova. Som dues persones que no tenim pèls a la llengua. He complert les expectatives com a bona estudiant de pràctiques o no? Com a molt bona estudiant de pràctiques, la veritat. Un fort aplaudiment per a aquesta persona que a partir d'avui ja deixa de ser estudiant en pràctiques i s'incorpora al nostre equip. T'ho mereixes, segueix treballant perquè ho estàs fent increïble. Tu també aconseguiràs tot el que et proposis. Això és el Loft Compartit de Catalunya. Ei, què passa, Loftis? Com esteu? Esperem que molt bé. Si voleu participar en algun dels programes de Loft, sabeu que podeu fer-ho a través d'Instagram, @lofticat, o enviant un àudio al nostre WhatsApp, 621-2445-05. I també podeu recuperar tots els programes a la web d'ICAT i a Spotify. Ens escoltem!